Hola a tothom, en aquest vídeo us porto un puzzle molt especial. Avui fa 2 mesos que el Barça femení va aconseguir la tercera Champions, per això faig un petit homenatge. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada, no em crec històries inventades, de tu ja no em puc treure res. Ahir em vaig trobar l'Aleix i em va dir que tenia cotis, posseïa info, tenia bones refes, no sabia per què però s'ajuntaven les notis. El mercat està palmant i tu estàs holding. Tira la manta, pel·li de terror, no vulguis córrer la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap, si vols aquest secret, per 3 l'hauràs de canviar. No em vull saber res, coti per coti, coti per coti, intento no creuar-te la mirada, coti per coti, coti per coti, no em crec històries inventades, coti per coti, de tu ja no em puc creure res. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada, no em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. El passat 25 de maig del 2024 es va viure una tarda històrica a Bilbao. Visca el Barça, sempre!